casa està algú. Bueno, deixem enrere la dècada dels 70 amb totes les variants que hi van haver, amb el Canet Rock, etc. I entrem a la dècada dels 80. La dècada dels 80 comença amb un assassinat. Comença amb l'assassinat del músic més famós de tota la història, segurament, de John Lennon, davant la porta de casa seva a Nova York. Als 80 també apareix el videoclip amb l'objectiu de vendre i difondre el producte musical. El videoclip més important va ser el de Michael Jackson, Billie Jean, que va vendre 45 milions de còpies. Yeah. Tens ganes, tu, Amb 45 milions de còpies vengudes va entrar dins el llibre Guinness dels rècords. A partir d'aquest moment, Michael Jackson va ser considerat el rei del pop. What do you mean I am the one who stands on a floor in a round? She says I am the one, 'cause we dance on a floor in a round. She told me her name was Billie Jean, and she caused a scene to navigate on with a street, being the one. We dance on the floor in a round. The people always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. Mother always told me, be careful do you love. Be careful what you do, 'cause the lie becomes the truth. Billie Jean is not my lover. She's just a girl. Claims that I am the one, but the kid's not my son. She says I am the one, but the kid's not my son. And for the nights I was on her side, but who can stand when she's in demand? Her schemes and plans, 'cause we dance on the floor in a round. So take my strong advice, just remember to always think twice. She thought my baby would dance till 3, then she looked at me to show the photo. My baby cries, eyes were like mine, 'cause we dance on the floor in a round. But people always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. My mother always told me, be careful do you love. Be careful what you do, 'cause the lie becomes the truth. Billie Jean is not my lover. She's just a girl, claims that I am the one, but the kid's not my son.
Merci. Bé, a la dècada dels 80, moltes companyies publicitàries van donar a conèixer moltes bandes a l'utilitzar les seves músiques pels seus spots, per publicitar els seus anuncis, etc. Moltes vegades suposo que us haureu trobat que reconeixeu una música al veure un anunci, un producte en concret, o al revés, identifiqueu un producte o un anunci a través d'una música. Doncs bé, tot això va començar als 80 i el cas més destacat, almenys al nostre país, va ser el de Police, amb Every Breath You Take. Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Oh, can you see you belong to me? How my pulgar rates with every step you take, every move you make, and every bar you break, every claim you stick, every night you stay, I'll be watching you. Since you're gone, I've been lost without a trace. A dream at night, I can only see your face. Look around, but it's you I can't replace. I feel so old and long for your embrace. I keep crying, baby, baby, please. I'll be watching you, every breath you take, every move you make, every bond you break. I'll be watching every single day, every word you say, every game you play. I'll be watching you, every move you make, every bond you break, every step you take, every word you say, every single day, every word you say, every game you play. I'll be watching you every single day, every word you say, every game you play, every night you say, every single day, every word you say. Gràcies. Bé, pel que fa als països catalans, a la dècada dels 80 neix TV3. Val? A partir d'aquest moment, la ràdio i televisió autonòmiques van ajudar moltíssim a difondre, a promoure el rock català. Varen aparèixer moltes bandes d'àmbit comarcal, com era el cas de Sopa de Cabra, els Pecs, no, aquests devien ser els Pecos de Catalunya, els Pets, Sant Traït, Nissau. L'Empordà de Sopa de Cabra, doncs, als 80 es va convertir en l'himne del moment. Nascut entre Blanes i
segur. Quan més vell m'has tocat de l'ala, sempre deia que la matinada ens mataria. Però cap al migdia anava ben torrat. Que s'us senti! Era allà dalt i anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. Varen passar ampolles i anys i en siseta encara aguantava dormint la mona a la vora del Ter, però ell mai no s'hi tirava, sempre deia que la matinada ens mataria. Però cap al migdia anava ben torrat. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt i anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. I quan veig la llum de l'alba se'm treu les ganes de marxar. Potser que avui no em suïcidi, potser ho deixi fins demà. Gràcies, l'Empordà, sopa de cabra. Bé, amb sopa de cabra deixem la dècada dels 80, deixem TV3, el naixement de TV3, és a dir, ràdio, televisió autonòmiques, etc. Comença la dècada dels 90 i el 1991 es celebra el gran concert al Palau Sant Jordi. En aquest concert hi varen tocar els grups més importants del moment, els mateixos que hem dit abans, els Pets, Saus, Sopa de Cabra i Sant Traït. Hi van assistir milers i milers de persones i possiblement aquest fou el moment més àlgid del rock català. Als 90, doncs, per això seguien sortint bandes amb una gran influència americana i l'Ax Ambusto, amb Miami Beach, era el grup que ho feia més evident. Què collons Miami ni què Florida Beach? Què passa amb Califòrnia i tots els bois de la beach? Si aquí tenim 1000 platges com les de Tamarit, d'Empúries fins a l'Ebre i més sol que Tahití. I què carai ens passa amb tot el que tenim? Budweiser, Coca-Cola, Jack Daniels i Vin. I diu que a Califòrnia ara fan un gran vi. Si és molt millor que compro jo al sindicat, a 5 duros l'ampolla, nanos, que estic pelat. I després ens diuen que és que som agarrats. Però si ets un rock and roll i dius carai aquesta gent, potser sí que es mereixen ser els reis del firmament. Jack Berry, Ramones, Elvis Presley, Lou Reed, Metallica, Springsteen, Doors i B.B. King. Podria estar dient noms tota la nit. Què carai els donen per ser així? Amb Bob Marlon, Brandon Paul, Newman, James Dean, la Rita, l'Anastàcia, la reina Marilyn. D'acord que aquí de cine quasi bé no en tenim, però espera't uns quants anys i Hollywood vindrà aquí. La nostra botifarra no podran resistir. D'acord que les xicotes amb biquini i patins
són molt més llançadetes que no pas les d'aquí, però una dona pubilla no té res que envejar si és que la pots convèncer després de molt xerrar. Algú va dir que és bo tot el que es fa desitjar. No sé pas per què em fico en tot aquest merder. Jo voldria viure a New Jersey en lloc del Vendrell. Jack Berry, Ramones, Elvis Presley, Lou Reed, Metallica, Springsteen, Doors i B.B. King. Podria estar dient noms tota la nit. Què carai els donen per ser així? Jack Berry, Ramones, Elvis Presley, Lou Reed, Metallica, Springsteen, Doors i B.B. King. Podria estar dient noms tota la nit. Què carai els donen per ser així? Merci, Laxambusto.